La Setmana Santa al Matarranya sona a tambors i bombos, com els que es van escoltar a la Rompida de la Hora, un dels actes religiosos que cada vegada agafa més força a la comarca, com per exemple la que es va viure a la Fresneda, on cada any es congreguen un gran número de bombos per a fer-los retronar tots a la vegada al centre de la plaça. És una tradició provinent de les comarques veïnes del Baix Aragó, on es reprodueix amb el so dels tambors el tro que es va produir quan va morir Jesús. A Vall-de-roures també es va celebrar una espectacular rompida de la hora, però l'acte més destacat va ser la processó del divendres sant a la nit, on s'ajunten el major nombre de peanyes i confrares de tota la comarca, en un entorn espectacular com són els carrers empedrats al pont o al castell. A Fornols, per honorar la Setmana Santa, van celebrar un Via Crucis, acompanyats dels bombos i tambors de la confraria de la Dolorosa del poble veí de la Canyada de Berics. Els veïns del poble van recórrer els carrers passant per les diferents estacions de la Passió de Crist. A Calaceit es va viure el Dijous Sant una de les processons més sentides. Els passos van recórrer el monumental centre històric de la localitat i van fer una parada a la menuda capella del Crist crucificat amb què compta l'Ajuntament. El recorregut va acabar a l'església on van deixar reposar les diferents peanyes amb què compta la població.